L'any passat, com que teníem molta demanda de molts treballadors de comerç que ens preguntaven si era obligatori anar a treballar en diumenges i festius, doncs vam decidir iniciar una campanya que inclús vam posar un telèfon de contacte per si hi havia algú que tenia algun dubte. De fet, vam rebre moltes trucades. Doncs, per dir-los als treballadors de comerç de la província de Lleida, doncs, que el treballar en diumenges i festius és totalment voluntari, són hores extraordinàries, doncs les hores ja les han repartit durant la setmana que no és festiva. Llavors, doncs, també ens vam trobar que hi havia molts treballadors que havien decidit, després de molts anys d'haver treballat sobretot en les campanyes de Nadal, perquè festius n'hi han repartits per tot l'any, però on se concentra la majoria són a partir del Black Friday fins a les rebaixes de gener, novembre, desembre i gener, que és per fer les compres de Nadal. Llavors, doncs, molts d'aquests treballadors que ja porten anys al comerç han decidit de no anar a treballar. Però n'hi havia molts d'altres que, tot i no voler anar a treballar, doncs perquè és festiu i perquè molts són pares i són mares i tenen els seus nens a casa i també fan festa, es veuen obligats a anar-hi per por perdre el seu lloc de treball. I moltes d'aquestes persones no estan ni cobrant les hores extres a lo que marca el conveni. Vam iniciar aquesta campanya l'any passat, vam conscienciar molt a la gent es va preguntar molt, però hem continuat veient que es continuen obrint, la gent continua anant a treballar, doncs perquè es veuen obligats. I aquest any he cregut, i a través d'un article que he fet a la Paeria i que ara farem una carta al director dels diaris, que potser també hauríem de conscienciar els consumidors. És a dir, mira, el comerç està obert prou dies i prou hores durant la setmana perquè els diumenges i festius pugui estar tancat i que a cap consumidor li falti absolutament res, perquè abans, fa uns anys, no s'obria diumenges i festius i tothom tenia el plat a la taula el dia de Nadal i els regals de Vall de l'Arbre el dia de Reis o el dia que passava el Pare Noel, el que sigui. No hi havia cap problema. Vale? Potser el consumidor s'ha acomodat de dir, mira, si m'obren el diumenge doncs no cal sortir a l'acabar de treballar a comprar. Però potser el que no sap el consumidor és el drama que estan vivint els treballadors de comerç. Vale? Suposo que explicant-los i de dir, escolta, que aquestes persones moltes vegades no volen anar a treballar. Ja amb aquestes dates, ja durant la setmana treballen a un ritme frenètic, perquè hi ha moltes més compres, també sense festius. Ospe, quan arriben aquests festius i aquests diumenges, deixem-los i fer festa, com fem nosaltres. O de dir, hi ha molt consumidor que diu, mira, jo no sortiré a comprar, però sortiré a passejar. I surten a passejar, entren a les botigues, perquè també és veritat que he recollit una sèrie d'opinions, tant de treballadors de comerç com de comerciants, on estan dient que quan han fet els números, al final del dia que han obert aquests festius, no els hi surten. Els que realment paguen les hores extres al preu que manen, la llum, la calefacció, no els hi surten els números. Per tant, si la majoria de comerciants i de treballadors de comerç opinen que no seria necessari, no veig on és el problema de que aquests horaris s'aboleixin directament, els de diumenges i festius.